En aquest camp de l'Escola Agrària del Solsonès estem duent un experiment sobre diversitat sembrada. Estem sembrant farratgeres en algunes petites parcel·les amb monocultius i, en canvi, en unes altres parcel·les el que posem són barreges de diverses espècies diferents que fem conjuntament. Aquest és el tercer experiment que duem a terme sobre diversitat sembrada aquí a l'Escola Agrària. Amb anterioritat hem dut a terme un altre que fa part d'una xarxa internacional coordinada per el Trinity College Dublin, en la qual també es tracta de sembrar barreges d'espècies en diferents proporcions. La idea és que la diversitat sembrada ens proporciona molts béns i serveis per sobre dels monocultius. A més d'aquest experiment que es diu LegacyNet i en el qual ja estem col·laborant amb aquesta xarxa internacional, com comentava, també hem col·laborat amb un projecte europeu que coordinem nosaltres des del CTFC i en el qual hem establert el mateix experiment a 5 localitats diferents. Aquí al Solsonès, després tenim un altre al centre de França, un altre al sud-oest d'Eslovènia, al centre del Líban i un altre a Jordània. Els resultats de tots aquests experiments estan confirmant l'important que és la barreja de diverses espècies diferents sembrades totes juntes alhora sobre els beneficis que ens proporcionen aquests ecosistemes agraris. Per exemple, hem vist com la producció és més elevada en les barreges comparades amb els monocultius. L'altra cosa que estem trobant és que la qualitat del farratge també millora respecte als monocultius. Hi ha altres beneficis, com per exemple una millor utilització dels recursos, un ús de l'aigua molt més eficient i també un ús del nitrogen, dels fertilitzants, més eficients. I això vol dir que necessitem menys entrades externes i, per tant, és beneficiós de cara a reduir les emissions dels gasos d'efecte hivernacle. Si tenim un sistema de policultiu amb diversitat d'arrels, el que tindrem és una diversitat d'exudats de totes aquestes arrels. Cada arrel generarà exudats, que són molècules de baix pes molecular, per tal d'atraure a una comunitat microbiana concreta per tal que faci una funció o una altra pel seu propi benefici. Per tant, podem entendre que una major diversitat d'arrels o de cultius es tradueix en un augment de diversitat microbiana i això el que fa és augmentar la descomposició del sòl. Hi ha un augment de necromassa microbiana, és a dir, tots aquells microorganismes que han descomposat i han crescut i s'han acumulat al sòl. I aquests microorganismes, a la llarga, s'incorporen al pool de carboni del sòl, als estocs de carboni del sòl, i per tant podem dir que un augment de la diversitat sembrada pot contribuir a augmentar els estocs de carboni del sòl. Un dels beneficis de la diversitat sembrada és la necessitat d'utilitzar menys fertilitzants. La diversitat sembrada el que fa és atraure a una composició microbiana que és capaç de solubilitzar el fòsfor. I això és molt important perquè els fertilitzants minerals fosfatats, un cop aplicats al sòl, el fòsfor passa de forma soluble, a insoluble molt ràpidament. Per tant, si a més tenim aquests microorganismes que poden fer soluble aquest fòsfor, reduirem també la necessitat d'incorporar fòsfor al sòl amb tots els costos derivats del cost del fertilitzant. Podem concloure que un augment de la diversitat sembrada en els nostres camps pot ajudar a mitigar el canvi climàtic, incrementar la resiliència d'aquests cultius davant de condicions d'alta temperatura i a augmentar el carboni del sòl, que és una cosa molt important en moments que vivim de canvi climàtic. Tot l'experiment va patir moltíssim per les condicions extraordinàriament extremes des del punt de vista climàtic que van patir aquesta temporada.
en particular la gran sequera i les temperatures extraordinàriament elevades. Però ens vam endur una sorpresa, i la sorpresa és que en aquest cas sí que vam trobar una espècie que va funcionar especialment bé, la Onobrichis vicifolia, que la coneixereu pel nom de la trapadella, que és el nom popular en català. És una espècie que de vegades té algunes problemàtiques de cara a poder ser sembrada, perquè no es coneix bé, no s'ha fet molta recerca sobre ella, hi ha alguns estudis, però no s'ha fet gaires programes de millora, etc. I potser hauríem de començar a pensar en altres espècies que potser fins ara no hem utilitzat tant. Ara bé, de vegades, en el camp de les farratgeres, no tan sols tenim els aspectes ecològics i agronòmics, sinó que també moltes vegades es barregen les coses amb els aspectes socioeconòmics. És a dir, qui comprarà això, si s'exportarà, si serà local, què demanda el mercat, i aquí ja entren una altra sèrie d'altres paràmetres que també s'haurien de tenir en compte.